Malpelo, Carles Dénia, Raquel Gualtero, Quim Vigas, Galejà, El Pont d'Arcalís i Esbar Laurèdia, Inxa Impro Quintet, Galeuscat, Tàntals, Pilar de Dos, Tastàneu i molt més. Espectacles i formació en dansa i música d'arrel per no parar de ballar. Del 30 de juny al 8 de juliol viu el Dansàneu, el Festival de Cultures del Pirineu, les Valls d'Àneu en dansa.